és una formació professional superior que equival a 120 crèdits europeus i que combina una part teòrica amb un alt component pràctic. Bàsicament perquè a mi l'àmbit dels números, les finances, sempre m'ha agradat i vaig veure que la Universitat d'Andorra oferia una opció d'aquest tipus, d'aquest àmbit, i vaig dir, per què no? DPA vaig veure una molt bona oportunitat per tal de crear una base a nivell de comptabilitat i finances i que segurament en un futur m'ajudarà bastant. És la continuïtat natural per a aquells estudiants que han realitzat un batxillerat professional. Alhora, també és una formació adequada per a estudiants que han cursat un batxillerat general i que volen dirigir-se cap a una formació d'ensenyament superior molt dirigida a la pràctica, sense tancar-se les portes a seguir formant-se cursant una formació de primer cicle. Primerament, la durada és de 2 anys. Què significa això? Que en 2 anys ja pots obtenir un títol que això et pot endinsar cap a l'àmbit laboral. I moltes empreses busquen gent que tenen aquest títol, ja que és bastant important i reconegut aquí a Andorra. El primer és que crees una base molt bona per tal d'accedir al bachelor. I la segona és que estàs en contacte amb el món laboral gràcies a les pràctiques que es fan. Està relacionat amb la tresoreria, pot ser tècnic comptable, pot ser administratiu, agent comercial, està bastant bé la veritat de la varietat. Perquè és més econòmic també, que vulguis o no és important això. Després pots accedir a fer un grau d'administració d'empreses en la qual et convaliden bastantes assignatures. Jo recomanaria cursar DPA, ja que personalment m'ha ajudat a créixer personalment i professionalment. I al ser un curs el qual està en contacte continu amb el món laboral, tens altes possibilitats d'aconseguir una feina.